Amics, amigues, oients, oientes, oïdors, oïdores, escoltaors, escoltaores, benvinguts. Un dimecres més, el primer dimecres després de dia 10, després de les festes nadalenques, al complet. I així estem de nou, en Univers Faller, canal 35 de la TDT, dins de la programació este programa, diguem, Faller, Fester, de l'Estoreta. Ja fa un temps que no es entrava en les vostres cases a través de la pantalla perquè, bueno, estaven les festes estes pel mig i lògicament era... no vaig a dir inoportú, però sí que se mereix un descanset tant per la meva part com per la vostra, que són dies d'estar en família, en el carrer, en els amics, celebrant. Són dies de celebració, encara que això a vegades, bueno, produïsca aquestes pujades de grip, de un poc de Covid que pareix que ha tornat i ja estem un poquet en la dinàmica de mascarilles i de mascaretes i de històries d'aquestes. Però bueno, anem a lo positiu. I lo positiu per a vosaltres i per a mi també, perquè l'actualitat fallera ara no ve molt carregada, a partir d'ara sí. Avui anem a tindre un programa reduït aproximadament a la meitat, perquè, ja dic, manen les circumstàncies, després d'aquests dies, pues, trobar convidats és complicat, no ha hagut massa activitat pròpiament fallera, sí molta festera o festiva, que vaig a tractar de resumir el programa, i al final ja donaré els motius del per què anem a estar durant aquest mes de gener ausents en les pantalles i retornarem en el mes pròxim de febrer, aproximadament en un mes. Però això serà al final. Ara sí que m'agradaria, primer que res, felicitar-vos a tots l'any, esperar que, bueno, que hagin passat uns Nadals normalitzats. Això és com les falles. Les falles, les millors falles de la vida vull passar. No, no, jo no vull passar les millors. Jo vull passar unes falles normals. I normals vol dir que se desenrotlla tot segons el programa previst. I això és el mateix. Els Nadals són unes festes repetitives tots els anys, però entranyables, familiars, i el que s'espera és que siguin en plena normalitat. I així és el... jo el desig, que espero que s'hagi complit, i el desig de que tingueu un any 24 excepcional, en tots els aspectes. Per a mi, fonamental, en tres apartats de la vida que són els que ens donen sentit a la mateixa, sobretot als valencians. Una és la salut, aquesta és universal per a tot el món, que tinguem molta salut tots. Una altra és la pau, que arribi la pau al món, i la pau, per supost, comporta pues, tolerància, comporta respecte, comporta educació, comporta valors. I el tercer, que siga un bon any ayer, és que som valencians de soca i arrel. Este element, entre cometes, de les falles, ho incluïm en la terna que se desitja per al millor benestar. Bueno, pues, dit això, ja passe a comentar algunes coses d'estos Nadals festius, que no són tan falleres, perquè ara mateix l'aspecte purament faller se reanuda en passar els Reis. De fet, el dia següent dels Reis, este diumenge passat, l'agrupació de falles del Carme va presentar els seus esbossos, com habitualment fa en el centre del Carmen. I bueno, va ser la primera que reanudà, ja dic, el dia següent d'arribar a la finalització dels festejos nadalencs, pues va tindre este acte. Per supost, les falles han col·laborat en Espot Jove.
concurs de maquetes. Les falles han col·laborat en lluir més el Nadal, com el cas d'algun sector, com la Rosa Cavallà al Veteró, que es munta una cabalgata de Reis el dia anterior a la oficial, podem dir. Vamos, que han col·laborat, però no en actes estrictament fallers. A partir de d'ací, perquè han entrat ja en dansa la continuació del teatre faller, que encara està per finalitzar. Venen ara el concurs de presentacions i venen ara moltíssimes activitats relacionades ja en la festa, perquè estem en la recta final. Quan passa, hi ha una màxima que no està escrita, però que tots la coneguem, no? Això de que hi ha molta gent que el dia següent de Reis exclama allò de benvingudes les falles. Allò de dir, s'ha acabat Nadal, ja anem a la recta final fallera, festiva fallera. Pues bé, tot això estarà per vindre i ho analitzarem quan retornem a les, a les programacions que tenim previstes, ja en plena recta final. Imagineu-se que serà un mes, el mes final abans de les falles, i ja tindrem temps de comentar-les i de donar opinió i de donar informació, com és habitual en aquest programa, la línia editorial d'esta casa. Ara sí que vaig a fer una traca correguda avui, però de notícies, però potser expandir-me un poquet més en els comentaris, no? Dins de les festes, els festejos propis de Nadal, destaquen els Potxove, que és la festa dels xiquets, i la cabalgata de Reis. Són dos activitats que retomava que estaven fins a d'ara, fins a l'any passat, en l'oposició, en el canvi de govern. No era res novedós per al PP, que ja en temps ja un poc lluntans de Rita Barberà sí que agarra molta experiència en aquests temes, i diguem que debutava, per dir-ho així, el grup municipal de Vox, que damunt té la conselleria esta de festes, a excepció de falles. Els actes se celebraran conjuntament en la conselleria de falles, la conselleria de festes i alguna altra més, de joventut, de... Bueno, tot el que comporta el conglomerat que munten aquests events per a la gent de certes edats. Bueno, pues pareix que es Potxove tingui la seva polèmica, això passa sempre, perquè l'oposició el que vol és rascar i no se'n recorda de quan estaven ahir. Se queixen de que fan això, fan lo altre. És que resulta que entran i canvien hasta los percheros. Bueno, tenen la memòria curta, quan entraran ells no faran el mateix. Arrasar! Recorde jo quan el senyor Pérez Buixet va entrar president de Ciutat de la Fallera, bueno, els percheros no. Allí volaren, fins les caixes de folios que no valien perquè els havien comprat els anteriors. Canvis i més canvis, uns en sentit i altres sense sentit, com el poliburó que se muntà el senyor Buixet al seu voltant per manament del partit, per a controlar. I ell el que no sabia, i hauria d'haver-ho sabut perquè era faller, ha sigut faller, i és que al faller no se li controla. Al faller, de a peu, a les comissions de falla, no se'ls pot controlar. I li esqué el tir per la culata i vingué tot allò de les reprovacions i de el no traure avant moltíssims punts que volien, llevar els versos en valencià del llibre faller perquè no està venint el català que hi gasten, etcètera, etcètera, etcètera. Però bueno, tot això ha passat en el seu dia i ara també passa, canvia-ho i se posa gent de la confiança. Igual de criticable és una cosa que l'altra, però no. Segons el que critica, critica la de l'altre, no se mira la d'ell.
hay que mirarse el Merica a votos también. Yo de la paja y la viga en el ojo, ¿eh? O la doble vara de medir. Pero bueno, entras Pochove con Dick y en el debut de Vox y ayudar lógicamente al PP, portar en algunas representaciones militares, bueno, per una banda militars i per l'altra de seguretat, dels cossos de seguretat, de policia local, policia nacional, etc. No era res més que rescatar el que hi havia anteriorment, pues bueno, se muntà un poquet de polseguera i jo no vaig entrar si a favor o en contra, de, evidentment en contra de l'armament militar i en contra de tot el que siga, bueno, pues, diguem, carros de que fomenten a lo millor la violència en un moment determinat, quan hi ha enfrontaments, batalles, guerres, etc. Però, independentment d'això, tenen una transmissió pacificadora, que també hi ha que reconèixer-la. Les forces de seguretat no, no són repel·lents únicament. Únicament, això és una faceta que, bueno, quan hi ha motius, la posen en actiu, en xoc, però no és habitual. Tenen moltes altres de protecció al ciutadà, de seguretat al ciutadà. Però bueno, sense posar-me en això, hi ha una cosa clara, les estadístiques de després. Espotxove no ha sigut el millor dels últims anys, ja que reconeixer-ho. Ja que reconeixer que era, segons jo no he anat, estic parlant per bueno, pues simplement per manifestacions de gent que sí que ha estat i han considerat que era més fluixet que 3 anys. I si s'ha considerat aixina, hi ha un dato que ho reflexa. Ha baixat el número de visitants respecte a l'any passat. Això serà per algo, se corre la veu i no. Però en canvi, estos que renegaven de la tanqueta i de tot això, que la pintaren de rosa, que són estos progressistes que de tant de progrés acaben seguint més casposos que de la banda contrària. Però clar, com són els extrems, pues va ser el mateix, un extrem per la dreta i un altre per l'esquerra, pues, se junten. Diu que se repelen moltes vegades, però quan donen així a la volta, pam, resulta que se junten. Bueno, pues estos que montaren la de Sant Quintín, ara estan callats. I no reconeixen, com les dates dic, són desfavorables en quant a visitants respecte a 3 anys, però en canvi els pavellons on estaven aquestes forces que han anomenat anteriorment han sigut els més visitats. I això no ho diuen. Per què? Pues perquè sí que és els atrau. I els xiquets volen fer-se una foto en el policia, en el bombero i en el de protecció civil. I és aixina. Pues no, ells no ho reconeixen. I el que fan és alentar, tant que són pacificadors, i estan alentant d'aquesta manera una violència passiva. Però bé, el cas és que Espotxove no ha complit les expectatives, pareix ser, per el motiu que siga. Pues a lo millor la precipitació a l'hora de muntar-ho, no acertar a lo millor en ese tema general que sempre se dona de cara als xiquets, no haver fet unes prospeccions de què és el més adequat per a ells, i espere que servisca això per a l'any que ve, pues, que millore molt la fira esta de xiquets, el de Pochove, i que puga ser el que fa anys arrere, uns anys arrere, pues va ser un event molt esperat per la xicalla, per la gent menuda, i que el satisfaga més que enguany. Jo crec que d'aquestes coses se trauen conclusions positives i ha que dependre. Això per una banda. I la més recent, la cabalgata de Reis. Tampoc vaig estar, perquè servidor a certes altures, a banda de que està en temporada alta de faena, que va relacionat amb el que comentarà al final, pues a aquestes altures aquestes aglomeracions no li agraden un pèl.
tens la pantalla de televisió per a veure-ho tranquil·lament en casa i tens, ja dic, l'opinió, el parecer de gent molt pròxima a tu, familiars, coneguts, amics, que tu comenten de que els ha paregut, pues, tampoc pareix ser que va respondre a les expectatives creades. Per què? Pues perquè d'alguna manera coordinar una cabalgata d'estes és complicat, és molt complicat. Tenia dos parts diferenciades i pareix ser que en una part se anava massa pressa, anava incorreguent, l'altra seguia com un paró en lo qual no sé unir en les dos, o era per diferenciar-les, no ho sé. Però el cas és que no tingué l'agilitat que deu de tindre un desfile d'aquestes característiques. Les carrosses dels Reis eren molt fluixes, pareix ser que també de precipitació. I, bueno, s'eixuga en aquests casos en què la il·lusió de xiquets és tan gran que vegin el que vegin, es pareix molt bé. I estan contents, i criden als Reis, i als pajes, i al cardenal, i... Sempre, també, ojo, sempre que hi ha una bona quantitat de caramels. Hi ha molts xiquets que van a per els caramels, com falten, I ja no dic, bueno, pues, la pugna que n'hi ha quan per terra se tiren a per ells, i això va en la mateixa cabalgata, en el mateix espectacle. No forma... perdó, forma part de l'espectacle. Però hi ha que donar-li una volteta a un acte que és possiblement quasi el més important del Nadal, com acte en el carrer i festiu. Home, avui en dia també en les campanaes, estos festivals que se munten, aquestes festes en la plaça de l'Ajuntament i demés, en DJs, i les campanaes, dels menuts a migdia, s'estan igualant un poquet, però tradicionalment la cabalgata és el més important. Pues bueno, no s'ha cuidat suficient, tampoc. Lo que sí és molt valorable, saps que hem recuperat els elements bíblics que corresponen a una cabalgata que és d'adoració al nostre Senyor, a Jesucrist, a Jesuset en este cas. I això sí que serà. Els Reis després baixaren i anaren a adorar al xiquet, que és el que toca, i oferir-li incienso, oro, incienso i mirra. És el que toca. I se recuperaren alguns personatges, és cert, i s'apart, per i s'apart, no n'hi ha problema, o no hi hagués problema, però el problema estigué en el desenroll de la mateixa. Les carrosses en temps se poden buscar més adequades, com dic. Ah, i referent als Reis, no entenc ese secretisme de no dir el nom dels mateixos, com s'ha fet tots els anys, de saber qui era Melchor, Gaspar i Baltasar. Sí, després les filtracions entren i a poquet de la cabalgata t'enteres d'això. El jefe de la policia local, el senyor Herrera, o un empresari, que era el senyor Folgado, i el tercer, el nom i el llinatge no m'ho sé, però sí que sé que era el sacristà de la parròquia del Pilar. Que m'imagine que l'home, té que ser Baltasar, personatge de color, el nom és molt complicat de retindre i no el tinc en el cap. Però per què aquest secretisme? Per què ocultem? Per què s'oculten els noms? Això ja apareix el jurat d'alguns concursos que no volen eixir a la llum. I sabran per què. A lo millor és perquè no entenen de lo que estan jutjant. Però bueno, això és una altra cosa, això ja vindrà. Lo que sí que hi ha és que posar-se les piles ja de cara a l'any que ve, en aquests aspectes que estic comentant. No tot és crítica. Hi ha que alabar l'espectacle que se muntà en les campanades.
ahí estuvieron acertats, en general. Pero claro, es una manifestación que la gente disfruta igual. Están predispuestos a pasarlo bien. Eso es lo que pasa, ¿no? Ay, noche vieja, noche vieja, ya que pasarlo bien per nassos. ¿Eh? Porque toca. Dona igual si vaig a un lloc y pague el doble. Dona igual si vaig a un lloc y pagante el doble, estic atés, mal, estic, no me están atenent conforme, sino a la mitad. Porque tot val y s'ha dit. Pero de totes maneres, ya que reconeixen que estuvieren ben organitzats. Y después el espectáculo este de Vulcano, pirotècnic, en quatre pirotècnies que treen foc per tres d'elles en el llit del riu, en diferents distàncies, i l'altra en el que és la terrassa del, de la Casa Consistorial, en el terrat de l'Ajuntament. Bueno, pues ahí sí que és per a donar-los la felicitació i l'enhorabona, que en esta casa se fa quan considerem. Però si se, tot és millorable, això està clar. Però en este cas, el jove i la cabalgata ho eren molt més millorables. Entonces, el que se demana des d'esta tribuna és, bueno, pues, que la cosa se prenga en més temps, que se sàpia aprendre dels errors, hi ha un refrany que diu que per aprender perder, i que no passa res. L'any que ve se millora i s'ha acabat. Ah, per cert, és que és un tema que tampoc vull entrar perquè me cal fer. Avui no tinc massa temps tampoc. I bé, és que me conegueu i ja sabeu com penso al respecte. I me pareix denigrant, i me pareix fora de lloc. Me pareix, després de fer unes promeses insultants per al poble, que estos partits que manen ara, els dos que estan en coalició, continuen utilitzant en tots els organismes municipals el català. Totes, bueno, en la cabalgata no hi hagué, tot era en castellà, tota la locució, però la cartelleria no, la cartelleria tota en català. Ni l'accent que digueren i que muntaren tanta borumballa perquè diuen que anaven a canviar i fer-ho obert com toca, ni l'accent han tocat. Clar, és València, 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 com se pronuncia en totes les comarques de la comunitat. I això és només que vamos, una mínima expressió. Però, vamos, tot lo de mi, tot com estava anteriorment. Ahí no ha canviat res. No, no, és que nosotros somos más tolerantes que nadie. Es que no ho han segut. Si no es tolerant, no mereix que ho siguen en ell. Ni per a estos, això no ho veuen. I no van a canviar-ho, ni en Junta Central Fallera, ni en les concejalies que tenen. Ni en ningú escrit que facin en l'Ajuntament. I no van a canviar-ho, per molt que faren promeses en el seu dia. A mi no me sorprèn, a mi no me pilla de nou. A més, l'argument és molt fàcil, si és que és jo xica pura. Si en el seu dia, en aquell pacte de Reus que diuen, on Aznar i Pujol i el senyor Zaplana, com a president de la comunitat, pactaren una acadèmia valenciana de no se sap quina llengua, que pot ser Acadèmia Valenciana de la Llengua Hongaresa, o Acadèmia Valenciana de la Llengua Finlandesa, o Acadèmia Valenciana de la Llengua Peruana, per dir-ho així. Però no és Acadèmia de la Llengua Valenciana. És Valenciana de la Llengua. No saben de... Bueno, sí que saben de quina, de la catalana. Pues si en el seu dia ells són els culpables de que tinguem així tota aquesta immersió lingüística, Com van anar a preocupar-se d'això? Com van anar a preocupar-se? Si és un tema que no li preocupa ni al PP ni a Vox. I se preocupen d'altres coses. Però no de fomentar el català. Ai, perdó, però sí de fomentar el català també se preocupen. Bueno, no vaig a entrar més a fondo perquè me queda poc de temps i no vull. No vull, que a més el tema ja és molt,
repetir, ya me voy muchas veces, y lo que me queda, y lo que quedará la siguiente van. Bueno, pues ahora sí que voy a simplemente a hacer una reseña, voy a donaros una reseña que, bueno, me va a entrar de actualidad, fa muy poco de temps, y es referente al círculo de opinión. Círculo de brillants, l'opinió de brillants i Fulles de Lloret, sabeu que treballen molt per la cultura fallera, per enaltir el món de la festa, a pesar de lo poquets que som, a pesar de que tots els que tenen el Bunyol, que són molta gent, el Bunyol màxim, desconeixen que hi ha una associació en la que poden entrar perfectament, que és el círculo este d'opinió de brillants, i bueno, i contribuirien a que tinguera més lluïment el mateix. Me canso de dir-ho sempre que parlo del mateix, però el círculo vos necessita a la gent que està en actiu o no en actiu en la falla, però que té la màxima distinció i que pot treballar des de la veterania, des de la sapiència dels anys, per tirar avant en coses com els premis que se donen de brillants, com els premis que se donen de ninots, com els Premis Literaris, la revista que tenim digital. Bueno, doncs enguany van crear un concurs de microrelats fallers i han donat ja el veredicte. El que passa és que, bueno, el que comentava abans, no posen que ha sigut el jurat, pareix que són, així posa que el jurat compost per escriptors valencians i membres de la directiva del Círcul d'Opinió Bunyols d'Or i brillants, com de Lloret, han llegit la totalitat dels 12 treballs de microrelats que s'han presentat de forma anònima al concurs. I en una votació per vots individuals i secrets de cada component han decidit el microrelat guanyador d'este concurs. Fet el recompte de vots assignables per cada jurat als microrelats, autes en la màxima puntuació i premi, el premi que hi havia, de microrelat faller 2024, el treball presentat baix el títol Xim Pam Pum, en el número 7 d'ordre, baix el pseudònim de M. Dussat, en un total de 280 paraules i 34 punts. I com s'ha estimat convenient donar dues mencions especials, la primera és per al relat Falles 2021, en el número 9 d'ordre de recepció, baix el pseudònim L2, en 400 paraules i 32 punts. I l'altra menció, per al microrelat La màgia de les flames, en el número 8 d'ordre de recepció, baix el pseudònim Marimulis, en un total de 400 paraules i 29 punts. Estos guardons s'entregaran pròximament, el dia 17 de gener a les 20 hores, en el casal de la falla Doctor Serrano Carlos Cervera Clero. Enhorabona als guanyadors, que no saben qui són perquè diuen el pseudònim però no el nom d'ells, igual que tampoc el del jurat, és poques fallos que veig en aquestes comunicacions. Doncs bé, i donar l'enhorabona al círcul per aquesta activitat i totes quantes n'he desenvolupat. Bueno, i una vegada això, despedir-me ja i dir que ens veurem d'ací un mes per una raó que entendreu. Molt, que entra molt dins de la lògica, i és que servidor, doncs, sabeu que té una dedicació molt gran, quasi semiprofessional, no per ingressos, per dedicació, vull dir, per hores, i entonces la temporada alta de llibres està ahí, se tenen que presentar a Projecte Paradiro perquè us sàpiguen les condicions, lo rapenat, els treballs originals, fins al dia 1 de febrer i fins al dia 1 de març, són fetges aproximades. 1 de març portaré els llibres ja impresos. Entonces, pues claro, la faena apreta i servidor, pues, deu de complir la responsabilitat que té d'escriure un bon número de llibrets. Esperem que els Reis me vinguin en un mes de retras o mes i pico i, bueno, me porten algun bon premi, no? Teatre. I per això he d'estar molt centrat en la faena. És complicat, és això de versar, de ser poeta festiu, per tot, per el demes, la varietat, per la inspiració, la musa,
bé, que no bé, els temes són més, menys, les situacions de cada un personals, les circumstàncies que també influeixen. I bueno, des d'ací abans d'anar-me, que avui no vaig a donar cap hora del comú, no vull donar-la, perquè li la donaria que no li la doni a alguna musa, perquè se mostra ràcana i tacanya. Apareix tard i apareix amb poca inspiració. A veure si les muses se comporten, que vos farà un regalet després, quan acabe tota la feina. Pues això és el motiu per el que servidor estarà ausent durant aquest mes de les pantalles i tornarem amb esforç. La historieta tornarà, això no tingueu cap dubte, a partir de febrer, i estarem, pues, bàsicament, fins a la vespre de Falles, vespre, vull dir, la setmana anterior de Falles, del lo que és Falles, del 14 al 16, no? De lo que és una setmana fallera que s'amplia a un mes. De moment, a disfrutar de totes les activitats que es comencen ja pràcticament, quasi a diari. I, bueno, no vaig a dir que justament en el començament del programa pirotècnic vindran els programes, però sí que serà dins dels primers dies de febrer. Fins entonces, pues, desitjo que sigueu molt bons i que aprofiteu el temps i que el fallerío estiga sempre present entre vosaltres. També aprofite per a donar les gràcies a Jaume, que està en el control, i a tots, pues, l'agraïment de que cada dimecres, ara, en una prèvia que anem a fora, pues que esteu ahí en a l'altra banda de la pantalla, suportant-me, que ja és una bona faena. Bé, lo dit, se veurem, se tornarem a sentir, i així vos vull, i per què vos vull que així, tal com anunciarem la vespre d'entrar, per una raó molt senzilla, perquè l'Estoreta és la veu dels fallers. Au!